aprenentatge digital. Avui ensenyarem un parell de bancs d'imatges on podrem trobar imatges, fotografies lliures de drets i gratuïtes per tal de poder fer els nostres recursos una mica més innovadors i atractius pels nostres alumnes. La primera pàgina que veurem és Pixabay. Aquí podrem trobar fotos, il·lustracions, vectors, vídeos, música. Bé, veieu que aquí diu que és un banc d'imatges, que hi ha més d'1 milió d'imatges i vídeos compartits i són de mostra i són comunitaris. El seu funcionament és online i és molt senzill. Al buscador haurem d'introduir aquella imatge que estiguem buscant. En aquest cas, un exemple, ficarem un animal, vaca. I ens sortiran diverses opcions. Clicarem la que més ens agrada i ficarem descarga gratuïta. Mirarem la resolució i ja se'ns descarregarà al nostre ordinador. Farem una altra búsqueda. Un gos. Ja veieu que tenim moltes possibilitats gratuïtes. Agafarem qualsevol, marquem la resolució i descarregarem. L'autor ens diu que podem donar diners per agrair la seva col·laboració. Agafarem un gat. Aquest mateix. La resolució i descarregar. L'altra pàgina que veurem és Free Images. És el mateix sistema, hi ha un buscador i aquí introdueixes la teva búsqueda i tries. I fins aquí. Aquestes són les dues pàgines que us volia recomanar per tal d'extreure imatges i poder fer recursos educatius d'una manera molt atractiva i divertida.